tan amable tiene un anfitrión. El anfitrión de nuestra Trobada Rotary, la tercera edición, es José Prat Marceau, y debido a venir. Y él va a presentaros el anfitrión de esta gran casa, Barcelona. Gracias, muchas gracias. Bueno, os felicito y os agradezco muchísimo que estéis todos aquí. Nada más, ahora en este momento quería daros la bienvenida. En segundo lugar, lo más importante es que en este marco tan extraordinario que este año hemos conseguido, que es el Camp del Barça, y que es un lugar muy entrañable para todos los catalanes y sobre todo los barceloneses, porque es un orgullo para los barceloneses tener un club tan importante, un Mesco Club. Entonces, realmente ha habido una serie de vicisitudes importantes para conseguir que hoy estemos aquí, pero con la lucha de todo el equipo, que luego hablaremos, hemos conseguido poder estar aquí. Considero que realmente es un lugar fantástico. Entonces, bueno, nada más deciros que voy a dar la palabra al excelentísimo señor Xavier Trias i Vidal de Llobatera, que és nuestro alcalde, un senyor de Barcelona, un home extraordinari per a una ciutat extraordinària que és Barcelona. Senyor president de la tercera trobada rotària, Josep Prat Marceau, membres de les fundacions Bill i Melinda Gates i Futbol Club Barcelona, senyores, senyors, amics dels clubs rotaris, en primer lloc jo us vull donar les gràcies sincerament per permetre'm dirigir-vos unes paraules en aquest moment, perquè després jo m'hauré d'ausentar i em seria greu no dirigir-vos unes paraules y donaros las gracias. Dar las gracias, dar la bienvenida a todos los que vienen de fuera. Les deseo que la estancia aquí sea maravillosa. Han elegido además un marco para mí entrañable. Yo normalmente estoy un poco más para arriba en los partidos de fútbol de mi club. La verdad es que el Club de Futbol Barcelona per la nostra ciutat és important. Marquem referència, no és important pel que guanyem, sobretot aquests últims anys, és important per la manera de jugar, per la manera d'actuar, per la manera de comportar-se inclús quan perdem. Aquest any hem perdut la Lliga, hem perdut la Champions, se n'anà l'entrenador i estem tots contents com si haguéssim guanyat tot. És un fet curiós. Estos son maneras de ver las cosas y de actuar en momentos difíciles, que son los que vivimos ahora a nivel de España, de Cataluña. Pues oye, la verdad es que en estos momentos de crisis económica, de crisis social, de crisis de las instituciones, pues lo que se necesita es empujar, ponerse a trabajar, luchar, tener objetivos comunes, tenir objectius comuns, i això és el que fan els rotaris. Els rotaris de tot el món, el que feu, i això és el que jo he entès del món rotari, és marcar-vos objectius, feu apostes per la convivència, per la solidaritat, per la pau, per l'entesa de la gent, i feu una cosa que és molt important, que és fer pinya. Estem en un lloc que va bé el que diré. Joaquim Maria Puyal deia una cosa el dia del pregó de la Mercè, deia, la força és la gent. La fuerza es la gente. De l'orgull del que som. Es importante estar orgullosos de lo que somos. Y decía otra cosa, juntos somos imbatibles, junts som imbatibles. I és veritat. Junts som imbatibles i junts es poden fer moltes coses. Una cosa que fa pena, no? En ple segle XXI, que hi hagi gent, que hi hagi països on la pòlio encara és endèmica.
una cosa tan fàcil com és vacunar, amb un preu tan fàcil com pot ser €1, no? I no són capaços. Per què no són capaços? Perquè no anem junts. Perquè en ocasions preval els interessos, aspectes més mesquins, i no són capaços de lluitar junts per coses tan importants com això, la polio, fa uns dies la sida, és a dir, coses que realment són importants. Quan entrava aquí veia una altra acció important, que és ser capaços de col·laborar amb la gent que ho passa més malament. En moments com aquests hi ha gent que ho passa molt malament, però molt malament. Col·laborar amb els menjadors, col·laborar perquè tothom pugui accedir a una alimentació, que pugui accedir a una vivenda digna, són guerres que entre tots hem de fer i ens hem d'ajuntar tots per tirar endavant. Com que sé que aquest és l'esperit rotari, com sé que este és l'espíritu de los rotarios, moltes gràcies. És un encert que el Club de Futbol Barcelona col·labori amb això. Jo els agraeixo moltíssim. Jo crec que és una imatge que honora també el Club de Futbol Barcelona i permetin-me que els digui que això també ens va molt bé com a ciutat. La marca Barcelona és molt potent. Jo sempre dic que la marca Barcelona jo vull que s'uneixi. Quan la gent pensi en Barcelona jo vull que pensin en cultura, creativitat, capacitat d'innovació, coneixement i benestar. Benestar per tothom. Moltes gràcies a tots els rotaris. Gràcies. Cuando hicimos las pruebas, antes les vi a las señoritas que vais a disfrutar ahora un espectáculo. Ya puedo prometeros que es un espectáculo. Es el grupo Halcón Cusí. Porque deporte, estamos en una cuna de deporte y estamos muy felices de contar con este grupo. El grupo Halcón Cusí, por eso todo es azul, son campeonas de España de gimnasia estética de grupo. El equipo comenzó a competir en 2008. A lo largo de este último año se han ido incorporando nuevos gimnastas y son grandes deportistas como Elizabeth Fernández, Ivette Climent, Nuria Tomás, Olga García, Esther Escolar, María Catey, Ana Majó, Neus Marqués, Tania Santolaria, Sandra Queralt, Montse Ciprés y la entrenadora Natasha Terradanés. La mayoría de gimnastas son estudiantes de INEF. La gimnasia estética del grupo nace en los países nórdicos hace unos 100 años. Se reconoció a nivel mundial como deporte de competición hace solo 16 años. El primer campeonato del mundo se disputó en Helsinki, Finlandia, en 2000. La manera más fácil para definir este deporte es una gimnasia natural donde se presta gran importancia a los movimientos corporales y armónicos del cuerpo. La coreografía puede estar representada por entre 6 y 10 gimnastas, dándose gran importancia a la temática, y vais a ver un homenaje, es el caso de Barcelona. Con esta coreografía que vais a ver, el grupo Halcón Cusí da un homenaje a los Juegos Olímpicos de Barcelona en 92, aprovechando su 20 aniversario y también a esta maravillosa ciudad. Han sido campeones de España en 2012, finalistas en el Campeonato del Mundo en 2012 en Cartagena, y en 2012 también ganaron la medalla de bronce
en ranking por países en el Campeonato del Mundo 2012. Señores y señores, amigos rotarios, amigas rotarias, Alcón Cusi. Nos han pedido que todos bajéis luego para echar un vistazo al campo y también van a hacer una foto de todos ustedes.